L'equip funcionarà quan cregui de debò en les seves capacitats a l'hora de plantar cara en una lliga tan exigent com la tercera divisió. La Unió Esportiva Valls ha sumat només 2 punts dels 21 possibles, els 2 fora del municipal del Vilà. El desànim assetja el vestidor, necessitat de victòries i especialment de confiança, però no pas d'aptituds futbolístiques. És l'opinió d'un entrenador que coneix molt bé gran part de la plantilla vallenca. Ens ho creiem, som capaços, a més, ho dic directament, la meitat dels jugadors que hi ha en aquest equip els he tingut, han passat per les meves mans i he pogut disfrutar del seu joc, sé del que són capaços i només falta que s'ho acabin de creure i que els que tenen que tirar el carro, Eric, et miro tu, exactament, i Masqué, no et conec però per l'experiència que tens, endavant. Afegeix Bonet que un grup capaç d'encadenar 2 ascensos té futbol suficient per competir amb garanties a una categoria inèdita com l'actual i que l'existència de diverses fases durant el curs incrementa el marge temporal de reacció a la recerca de la permanència. Heu sigut capaços d'empatar el camp del Sant Cristòbal, molt difícil, i heu sigut capaços de puntuar el camp de l'Europa. Traieu-s'ho del damunt. No hi ha res més que posar-s'hi i fer-ho. L'any passat vau començar també malament. No passa res, solament tu has de creure, entrar i pensar que ets capaç de fer-ho. I punto, res més. La Unió Esportiva Valls passarà diumenge al migdia pel camp de la Pobla de Mafumet, que tampoc ha arrencat bé la temporada, amb 6 punts en 5 partits.